L'oncologia i tot el tractament del càncer ha canviat radicalment en aquests últims 20 anys. De fet, quan vam començar el bio, estàvem en la situació en el moment en què es va començar a avaluar tot el genoma dels càncers, és a dir, les particularitats de cada tipus de tumor, i això ens ha donat un coneixement molt profund del naixement de la malaltia, del seu creixement, de la seva evolució, i tot això s'ha traslladat a millors maneres de diagnosticar la malaltia i, sobretot, més oportunitats de tractaments per a aquestes malalties. Clar, això ha sigut un canvi radical i el gran avantatge que hem tingut tots els professionals que composem el bio és que hem participat en aquesta història. Ha sigut un canvi històric de la manera de veure i tractar la malaltia. Aquest canvi tan radical que hi ha hagut en aquests anys amb la visió de la malaltia i amb el tractament de la malaltia s'ha pogut fer gràcies a que hem fet molts estudis d'investigació de laboratori, amb models animals que repliquen molt bé la situació del tumor en el malalt, però també amb molta recerca clínica. I per fer tot això, el paper del bio ha estat fonamental. Sense el bio no hi haguéssim arribat a tenir en aquests moments el coneixement que tenim de les malalties, especialment a Vall d'Hebron, i com tractem aquestes malalties. El fet de tenir un institut d'investigació només focalitzat en malalties oncològiques, com el bio, ha permès tindre molts esforços dedicats a aquesta malaltia, esforços que són de tot tipus, esforços estructurals, esforços de captació de talent, esforços d'aconseguir beques, d'aconseguir estudis clínics innovadors, no? I tot això s'ha fet sempre pensant en donar més oportunitats als malalts i que el control del càncer cada vegada sigui millor. El bio no hagués tingut l'èxit que ha tingut si no estigués integrat dins d'un gran campus hospitalari com és el campus Vall d'Hebron. Vall d'Hebron és un hospital general, però sempre ha tingut una àrea molt dedicada a càncer i per això vam aconseguir l'acreditació com a Comprehensive Cancer Center, i això fa que hi hagi molts professionals que diagnostiquen i tracten la malaltia. Això fa que hi hagi una massa crítica en nombre de malalts, especialment en malalties poc freqüents, que afavoreix que es pugui fer aquest model de recerca que nosaltres hem implantat, que és la recerca translacional. És a dir, aquest pont de que ràpidament els avenços que es troben en el laboratori puguin ser aplicats en els malalts amb millors mètodes diagnòstics i sobretot amb més tractaments. I aquest model, que ha sigut capdavanter, jo crec que Bio va ser un dels primers centres en el món que va fer aquest model de recerca translacional, ha fet al final que tinguem aquests resultats d'excel·lència. El bio, durant aquests 20 anys, ha tingut un paper molt destacat en diverses àrees. Potser per posar-ne algunes, podríem dir amb la generació de models de laboratori, models humanitzats, amb el que en diem patient-derived xenografts, també amb organoids, per poder entendre l'evolució de la malaltia i sobretot entendre per què alguns tractaments funcionen bé i altres no funcionen bé, el qual ha donat coneixement per fer noves combinacions terapèutiques. També hem investigat molt amb genòmica i proteòmica. Això ens ha fet partícips de moltes publicacions que han aconseguit delimitar grans malalties com el càncer de còlon, el càncer de pulmó, el càncer de mama, entre altres, amb moltes malalties de diferents subgrups de la mateixa, que això ens ha permès entendre quines són les vulnerabilitats que té cada tipus de tumor i, per tant, veure quins tractaments serien més beneficiosos per uns malalts i no per altres. Altres àrees amb les quals Bio ha sigut capdavantera, com dèiem abans, amb la recerca clínica, sobretot amb la recerca clínica innovadora, amb estudis en fase 1, en fase 2, que són els primers que porten innovació i que donen oportunitats a malalts de rebre tractaments que trigaran molt temps en aprovar-se encara. Altres àrees on també han sigut capdavanters, en el camp de la immunoteràpia, amb el que són les teràpies avançades, especialment tant amb CARs com amb cèl·lules TILs. Posteriorment vam introduir estudis de microbioma, la importància que tenen les bactèries, la composició de les bactèries que tenim en l'organisme, en molts processos lligats amb la malaltia, des de la seva gènesi a també la resposta que pot ser dissociada amb alguns malalts més favorable que amb altres. També amb radiòmica. I aquestes potser són les més importants, n'hi ha moltes altres, però realment amb aquests 20 anys d'història hem anat afegint noves àrees d'investigació basades en el coneixement que s'ha generat durant tots aquests anys.
En aquests 20 anys de l'existència de Bio, la relació amb els malalts ha canviat moltíssim, per molts aspectes. En primer lloc, pel coneixement de la malaltia. Coneixement que transmetim als malalts, en la mesura que ells volen entendre la malaltia i tota la complexitat que té aquesta amb els diferents tractaments. Però això, per altra banda, ha donat moltes oportunitats per fer avançar la recerca. Els malalts entenen per què fem recerca, per què necessitem aquestes biòpsies que els demanem als malalts a vegades per fer models de laboratori que siguin més reals al que és el càncer humà, la seva participació en estudis clínics, especialment en estudis clínics en fases innovadores. Tot això s'ha pogut fer perquè hi ha una relació molt més directa, molt més propera entre els investigadors, entre els metges i els malalts, no? I els altres professionals sanitaris, que ajuden a que es tanqui bé aquest cercle. O sigui que realment aquesta col·laboració ha sigut molt fructífera, sobretot pels malalts, que cada vegada tenen més oportunitats de poder superar la malaltia. Potser de les anècdotes que han passat a Bio, que n'han passat moltes, no? Una que sempre m'ha agradat i que correspon a moltes persones és gent que per motius diferents havia marxat de l'entorn de l'hospital, en un moment determinat han volgut tornar a l'hospital perquè han vist l'activitat de recerca que fèiem, han vist el bé que fèiem per la societat, no? I han volgut enganxar-se una altra vegada en aquest projecte. I això, evidentment, és a tots els àmbits, professionals de tot tipus, però veure que realment la gent creu en Bio, pensa que el Bio és una institució transformadora d'una malaltia tan greu com el càncer, doncs al final del dia ens fa sentir molt feliços. Durant aquests anys s'han passat moltes coses, no? Però un dels períodes que va ser més crític va ser el de la pandèmia del Covid-19. Recordem que en aquell moment els hospitals es transformaven, no? Les patologies que no es consideraven tan urgents per ser tractades, doncs van haver de deixar espais, van haver de deixar professionals per tractar els malalts en Covid, que al començament els malalts es morien i es morien ràpidament, i vam haver de dedicar molts esforços a això. És veritat que nosaltres sempre hem pensat, tots els professionals de Bio, que la recerca en càncer no podia parar, la recerca en càncer havia de continuar i nosaltres vam fer tot el possible per no parar res. De fet, tant a nivell de laboratoris, que es feien turnos perquè la gent pogués estar treballant en condicions sense contacte amb altres professionals, els laboratoris van treballar de matí, tarda i nit, cosa que no s'havia fet mai, treballar per la nit, però amb la recerca clínica nosaltres no vam parar. Els malalts van continuar rebent totes les oportunitats de tractament que podien rebre. I de fet els nostres números en recerca clínica durant els anys del Covid, tant el 2020 com el 2021, van ser altíssims. I venien malalts d'altres institucions que pel que fos no es podien adaptar a poder fer aquesta recerca clínica o inclús moltes vegades el tractament assistencial convencional, i nosaltres ho vam fer-ho. I això vull aprofitar aquesta oportunitat per agrair a totes i a tots els professionals que van contribuir a que això pogués ser possible. El Bio té un gran futur per davant. S'ha consolidat com un centre de referència en recerca en càncer, recerca dirigida a aquesta malaltia, recerca aplicada, translacional, amb models de laboratori, recerca clínica, i això fa que tingui una projecció en els propers anys imparable. Sí que és veritat que també hi ha alguns reptes, no? Com els reptes com tots, sempre intentar que aquesta recerca d'alt impacte sigui sostenible i que per tant pugui estar finançada, que això encaixi bé en tot l'ecosistema de la sanitat del nostre país, i especialment, lògicament, dins del campus de Vall d'Hebron, però en tot cas jo crec que el que s'ha demostrat en aquests 20 anys és que al fer una institució de recerca dedicada a una malaltia freqüent i complexa com el càncer és possible. Hem tingut la col·laboració de la societat civil, de les fundacions privades, de l'administració, per poder-ho tirar endavant, i creiem que aquest és un model que s'ha d'afavorir.
Els 20 anys de bio han sigut molt intensos i molt enriquidors. Han sigut intensos perquè hem fet moltes coses en poc temps. 20 anys per un institut d'investigació no són molts anys, però en canvi hem aconseguit posicionar el bio com un centre d'excel·lència d'investigació reconegut a tot el món. I això ha sigut gràcies a tots els professionals que ens hem implicat amb una idea que va tindre el doctor Josep Baselga, malauradament ja no som nosaltres, però ell va veure clar que només es podia aconseguir una excel·lència clínica en el diagnòstic i el tractament dels malalts si a la vegada contribuïem fent una recerca translacional, una recerca aplicada que ens ajudés a millorar l'impacte que té aquesta malaltia. I això ho hem aconseguit. Ho hem aconseguit gràcies als professionals de bio, gràcies als professionals de l'hospital que col·laboren amb el bio, gràcies per suposat als nostres patrons, patrons públics, la Generalitat de Catalunya amb els seus departaments de salut i de recerca i universitats, i també amb els patrons privats que han fet possible que aquesta recerca pogués estar finançada i tirés endavant. I començant per ordre històric, començaria amb la Fundació CELETS, la Fundació FERO, la Fundació La Caixa, i posteriorment s'han anat afegint altres fundacions, com la Fundació del Banc Bilbao Vizcaya Argentaria, la Fundació CRIS i també la Fundació de l'Associació Espanyola contra el Càncer. També és veritat que, a part d'aquests patrons, hem tingut molt suport de donants que han fet donacions a molts nivells i que ens han ajudat, a més, a transmetre aquest coneixement de la malaltia i a perdre aquesta por a la malaltia. I per últim, com no podia ser d'una altra manera, agrair a tots els professionals de nou que formen el bio o que han format part del bio en algun moment determinat, perquè avui estem aquí gràcies a ells i pels nostres malalts. A nivell més intern, més personal, haig de dir que quan jo em vaig incorporar a Vall d'Hebron, que va ser a finals de l'any 1997, l'àrea de càncer era una àrea petita. De fet, quan un mira els espais que tenim avui en dia, tant a l'hospital com a l'Institut d'Investigació i el que teníem en aquell moment, evidentment no té res a veure. Va ser una aposta basada en aquest model d'investigació que volia fer el doctor Baselga. Jo crec que ha sigut una aposta exitosa. Ara la gent ens coneix, ens veu grans, però vam començar sent menys de 15 persones treballant al bio, entre professionals sanitaris i investigadors de laboratori. I ara som una comunitat en el bio que ens acostem als 800 professionals, això en 20 anys. Clar, això ha sigut un repte que podríem dir meteòric de creixement, però ha sigut també un creixement que l'hem fet sostenible. I amb tot això, evidentment, hi ha moltes anècdotes. Hem treballat molt intensament, ho hem fet convençuts que era la manera de tirar endavant un institut de recerca com aquest, i al final del dia tots són satisfaccions.